Bon dia. Comencem la nostra segona làmina, que farem uns cercles a dins d'una graella. Per fer aquesta làmina haurem de recuperar la base i utilitzarem unes noves eines que són les capes. Les capes és com si tinguéssim papers transparents una sobre de l'altra. En farem una capa per les línies i una pels cercles. Comencem. Anem a fitxer, obre la làmina, visualitzarem completament la làmina, visualitza zoom automàtic i ho guardarem. Fitxer, anomena idesa i li posarem el nom que volem fer, que són els cercles i el vostre nom. I guardem. Primer de tot definirem les dues capes. Anem a aquest costat d'aquí que posa llista de capes, triarem més, posarem una capa que serà les línies. Aquesta capa farem que sigui de color vermell, per tant obrim aquí on posa color blanc i negre i posem vermell i no toquem res més. Diem OK. I ara farem l'altra que volem els cercles, farem més, farem una capa que li direm cercles, ho deixarem en blanc i negre, agafarem que el gruix sigui de 0,4, per exemple, 0,4 mil·límetres, i li direm OK. Molt bé, ja tenim les dues capes i ara començarem per les línies. Cliquem a sobre de la capa de línies, sobretot és important per dibuixar en aquesta capa. Fixem-nos que aquí dalt posa color vermell, això vol dir que estem a la capa de les línies, d'acord? I fixem-nos que dibuixarem primer aquesta línia vertical que fa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 centímetres, perquè són 10 mil·límetres, per tant seran 80. Farem una línia vertical que faci 80 mil·límetres d'alçada. Bé, triarem la línia, triarem una línia vertical que faci una longitud de 80 i a l'inici hem de mirar que ens quedi centrat el dibuix, per tant hem mirat quan feia l'alçada i ho hem restat el que hi havia aquí i hem deixat la meitat a baix i la meitat a dalt. I això ens ha sortit més o menys que surt a el punt 35,121. D'acord? I ara aquí tenim ja la nostra primera línia dibuixada. Premem escape i ara farem les altres línies que hi ha paral·leles. Igual que vam fer la línia de base del nostre caixetí. Recordem-ho, hem de comptar quantes en tenim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Per tant, farem línies paral·leles, que és aquestes. La distància entre línies hem vist que és de 10 mil·límetres, per tant la distància és de 10 mil·límetres. N'hem de posar 16, distància 10, d'acord? I 16 unitats, tant, fixem-nos a distància 10, nombre 16, i ara ens acostem a la línia aquesta i fixem-nos que ens surten totes. Fem un clic i ja tenim totes les línies. Premem escape per no dibuixar-ne més. D'acord? Ja tenim totes les línies verticals dibuixades. Ara anem a dibuixar les línies horitzontals. Farem la primera, la línia d'aquest extrem a aquest extrem, i després farem les altres. Molt bé. Anem a fer una línia entre dos punts. Marquem el punt final d'una línia. Podem desactivar la intersecció. I és del punt final d'aquesta línia fins al punt final d'aquesta línia. Premem escape i ja tenim la línia horitzontal dibuixada. D'acord? Podem desactivar el punt extrem de moment. Aquesta línia horitzontal ja està. I ara dibuixarem la resta igual que hem fet abans, que hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 línies. Molt bé, doncs anem a buscar una línia paral·lela. Estan separats 10 mil·límetres, igual que abans, i el nombre que anem de dibuixar ara són 8. Venim aquí, ens acostem en aquesta línia, a la part superior, i fixem-nos que ens surten les línies discontínues. Fem un clic, escape, i ja tenim
tota la quadrícula que ens fa falta dibuixada. Anem a ampliar aquesta quadrícula per fer els cercles. Farem visualitza, un zoom d'una finestra, dibuixem la finestra aquesta d'aquí, d'acord? I ara tornem a canviar de capa. Ens posem a la capa de cercles, val? Fixem-se que aquí ens ha tornat a quedar negre, perfecte, i anem a veure els cercles. Els cercles ens fixem que si aquest és el centre d'aquesta circunferència, té 2 centímetres de radi, 10, 20 mil·límetres de radi. I totes aquestes d'aquí són iguals. Per tant, tirarem endarrere, utilitzarem la M del cercle, un punt i el radi. Hem dit que el radi havia de fer 20. Posem un radi de 20. D'acord? I posarem, perquè ens posi en aquesta intersecció, activarem la referència de la intersecció. Venim aquí, cliquem a sobre d'aquest radi i anem repetint cada un dels nostres cercles que hem fet. Aquests d'aquí i ara els de baix. Aquest i aquest. I ja tenim escape tots els radis, totes les circunferències petites fetes. Ara anem per les grans, ens hem de fixar que té un radi de 1, 2, 3 centímetres, 30 mil·límetres. Per tant, els radis de les següents són 30, d'acord? Per tant, tornarem a triar una circunferència del centre amb un radi, li posarem un radi de 30, tenim marcada la intersecció i hem de mirar a marcar aquests centres d'aquí, que és aquest punt mig. Aquí en marquem un, aquí un altre i aquí un altre. Prenem escape i ja tenim el dibuix que ens demanaven fet. Ens falta completar el caixetí. Repetim com es completa el caixetí. Fem visualitza, zoom automàtic per veure-ho tot. Anem a guardar el document, desem, podem haver desat abans. Ara ampliarem la zona del caixetí i l'omplirem. D'acord? Anem a visualitza, una finestra, cridem aquest caixetí. D'acord? Molt bé. Posarem el nom de la làmina, val? Una alçada de 6, que posa cercles. Direm OK. I aquí ho posarem. Fixem-se que tenim la referència, per tant, això ens està buscant referències. Traiem la referència, cliquem aquí i ja tenim els cercles. I ara ens queda posar la data, igual que hem fet l'altra vegada. Posem una alçada de 3 per la data 23 del 9 del 17, d'acord? Igual que hem fet abans, li diem OK, anem aquí, el posem aproximadament igual i aquí dins. I ja tenim la data posada. Guardem el fitxer, visualitzem com ens ha quedat completament a l'automàtic i ja tenim el nostre treball fet.